Bon dia, bona tarda. Benvinguts al Departament de Cultura. Aquest matí parlàvem de rellotges suïssos i de puntualitat i veig que podem començar just a l'hora. D'entrada, permeteu-me que excusi la consellera de Cultura, la senyora Natàlia Garriga, i el secretari de Política Lingüística, el senyor Francesc Xavier Vila, que per raons sobrevingudes doncs ara no podran ser aquí amb nosaltres. Aquest matí la consellera de Cultura ens recordava que el Pacte Nacional per la Llengua és un gran projecte del govern perquè el que vol és establir nous consensos a favor del català. Aquest pacte, sobretot el que busca és la màxima implicació de tothom, del màxim nombre d'agents polítics i socials, per renovar, com us deia, consensos i també revisar la situació. Vam començar el 22 de febrer amb la presentació de l'informe que a instàncies del Parlament de Catalunya vam encarregar a experts acadèmics sobre la situació de la llengua, un informe que molts de vosaltres ja coneixeu i que té per títol Un marc sociolingüístic igualitari per la llengua. Amb tota la documentació del pacte i en el web del pacte en disposeu i el podeu consultar. Doncs, com us deia, al voltant vam començar el 22 de febrer amb la presentació d'aquest informe, però al voltant del pacte ja portem en aquests moments una mica més de 40 sessions entre presentacions territorials, deliberatives i després també, i evidentment amb aquestes jornades incloses. Avui, doncs, com us deia, revisarem la situació, també amb vosaltres identificarem els reptes i us hem demanat que a la vegada, al costat d'un repte, si també ens feu propostes i donarem pas a aquesta primera taula de la tarda que és al voltant de l'àmbit de la cultura. Una paraula, diguéssim, molt tímida pel que fa a síl·labes, però molt rica i molt vital i molt complexa. Evidentment, el sector cultural és molt ampli i avui, comptem amb nosaltres, amb persones que formen part de l'àmbit de la cultura i cada un, diguéssim, es pot identificar amb una part d'aquest sector tan complex i tan ampli. Ens acompanya Núria Iceta, editora i gestora cultural, que des del 98 treballa a l'Avenç i actualment és l'editora. També ha estat presidenta de l'Associació d'Editorials Independents, Llegint Català, i és membre del CONCA, del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, i normalment molts de vosaltres també la deveu conèixer perquè escriu sovint a l'Ara, al Periódico, i també des de l'Avenç dirigeix el podcast cultural Punt Volat en col·laboració amb Enderroc i Raig Verd. També ens acompanya l'Il Dami, i ara descobrirem el nom que hi ha al darrere. Damià Rodríguez és enginyer i cantant de trap català. És el portaveu de la música urbana cantada en català i ha obtingut durant 2 anys consecutius el Premi Enderroc al millor artista de hip-hop i de músiques urbanes. També té responsabilitats amb aquest primer Festival Internacional de Música Urbana de Catalunya, és el promotor dels Maleducats. I és membre del jurat d'Eufòria, com ja no calia dir res més. I just al meu costat, Òscar Intente, que és actor de teatre, de cinema i de televisió, però destaca sobretot per les seves interpretacions teatrals, d'Otelo o Translations, que és molt vinculada a la llengua.
Bé, doncs amb ells compartirem aquesta taula al voltant d'aquesta reflexió per descriure en quina situació es troba la llengua en aquest sector, en aquest àmbit, i esperem també que ens puguin fer identificar els reptes i les propostes. Comencem, Núria. Molt bé, bona tarda i gràcies per convidar-me. Ara ho dèiem en començar, jo m'he endreçat unes idees que no vol dir que siguin les idees, són unes idees que espero que podem compartir i que contribueixin a aquest pacte que estem construint entre tots, i per tant el primer és cal saludar el mateix procediment d'elaboració del pacte. El primer que volia dir també és que pel que he pogut sentir aquest matí, estones que m'he pogut connectar, i com és evident, la llengua té una doble vessant de material sensible, molt sensible, m'atreviria a dir, és part fonamental de la nostra identitat i la nostra cultura, i avui parlem també de la seva dimensió com a indústria. Per tant, això crea unes dinàmiques singulars per la combinació de totes dues coses que m'agrada dir-ho perquè emmarca les coses que m'he preparat per dir avui. Volia començar per 4 xifres que segur que són conegudes per molts de vosaltres, però que val la pena tenir-les també presents a l'hora de començar, i que en bona part comparteixen estatus amb el castellà. Quan parlem d'índex de lectura diferenciaré a vegades entre una llengua i l'altra, però hi ha algunes problemàtiques que són comunes i que per tant també les hem d'atendre. L'índex de lectura a Catalunya se situa al voltant del 70%, és a dir, de gent que habitualment llegeix, i d'aquest el 33% declara fer-ho habitualment en català. Per tant, aquest seria el primer marc de situació. En quant a la producció en català se situa al voltant del 25% i la del castellà al 75%, tot i que Catalunya produeix el 50% de la producció editorial del conjunt de l'Estat. Això em sembla que també és important recordar-ho, i que a Catalunya ven el 21%, és a dir, malgrat que produeix el 50%, a Catalunya ven només el 21%. En quant al consum, les dades són molt semblants en aquest 25%, tot i que celebrem i celebra també l'informe que hem pogut llegir aquests dies, l'índex de consum del català està pujant i s'acosta més al 30 que al 25, però per entendre'ns les magnituds serien aquestes. Hi ha una dada a la qual també em referiré després, que és que el 50% de la població declara haver comprat algun llibre, i crec que això, com que és el 50, podem llegir en positiu i en negatiu, però crec que és significatiu. A la nostra societat, aquesta tendència a l'alça de la lectura s'ha vist afavorida, podríem dir-ho així, en els 2 últims anys per mort de la pandèmia. Això és una realitat que també demostren les estadístiques, per bé que, i això ja més des d'un punt de vista professional, doncs veiem també amb preocupació com disminueix en quant a la premsa de diaris i revistes, i això té altres implicacions. Però m'hi refereixo en el sentit que la quotidianitat de la lectura, tal com l'enteníem fins ara en els mitjans de comunicació, està canviant. Seguint amb temes de la situació del sector, i em referiria ara concretament al sector editorial, crec que és un sector que és conscient del paper que juga en aquesta lliga, que és conscient de la importància de teixir aliances. Tot el conjunt d'agents d'això que anomenem cadena de llibre és conscient, però els problemes estructurals, alguns dels quals em referiré quan parli dels reptes, hi són importants. Probablement també calgui distingir entre editorials, biblioteques, autors, tots els agents de la cadena de llibre, llibreries, tenen casuístiques diferents, i aquí potser caurem amb la generalització pel temps que tenim, però volia apuntar-ho, que segons des d'on mirem la situació és una o una altra. La situació del sector pel que fa al català i al castellà és molt diferent, com no se us escapa. Les xifres de producció no tenen a veure amb l'aire, sinó que tenen a veure amb la situació de les empreses i amb la situació del mercat, i això és el que condiciona fonamentalment
precisament la situació del moment de la producció editorial en català. La fortalesa del sector en castellà exerceix una pressió sobre el mercat evident, a més d'altres dinàmiques, doncs la mateixa demografia, com dèieu aquest matí, o la irrupció del món digital, no? Malgrat tot, la vitalitat dels projectes editorials hi és important, i també en el sector de les llibreries. Això és realment destacable, i particularment pel que fa al català, jo diria, tot i que també mostra la feblesa d'una certa musculatura de classe mitjana, com en diem a vegades, tant en el món de les llibreries com en el món editorial. Aquest seria una mica el panorama de situació. En segon lloc, m'havia plantejat els reptes, i entendreu que tot va molt concatenat, però intentaré explicar-ho bé i no anar excessivament ràpid. Els reptes, el titular que em plantejava és dir hi ha marge de millora, per veure el got també mig ple. Hi ha molta feina a fer i la sensació és que no podem donar res per descomptat. Potser aquesta sensació és més intensa ara que fa uns anys, on no vull dir cofoisme, però sí pensàvem que la progressió era en augment, i ara potser ens estem adonant que era d'estancament o de descens, com estan demostrant algunes xifres, i per tant aquest no donar res per descomptat ho dic amb una veu més intensa que la que haguéssim dit potser uns anys enrere, no? Jo m'ho plantejava aquests reptes des de 3 punts de vista: des de la demanda, des de l'oferta i des de l'administració, per intentar distingir els papers que pot jugar cada gent, no? En quant a la demanda, és evident aquest retrocés de l'ús del català també ens ha afectat, i això és evident, per molt que, com deia abans, el consum en català estigui augmentant. Rebem particularment les conseqüències d'un retrocés en l'entorn educatiu, i també he pogut sentir aquest matí una estona el que dèieu, i m'ha semblat molt interessant, i la pressió de l'audiovisual, dos camps en els quals es pot incidir de manera desigual, bé per vies legislatives, per vies econòmiques, per vies de mercat. Això ja ho deixo pels que els tocarà parlar d'això. Però és evident que tant si estem parlant del 25% com del 30%, les xifres del consum en català són baixes, i crec que estem d'acord amb això. No sé què diran els companys dels seus sectors, també m'agradarà escoltar-los. Pel que fa a l'oferta, crec que no fem prou una aposta pels continguts quan parlem de l'oferta. Crec que hem de parlar de continguts, hem de parlar de qualitat i hem de parlar de diversitat. I igual que s'ha fet amb el còmic o amb continguts digitals, encara es pot fer amb l'assaig, per exemple, no? Doncs hi ha un camp per créixer molt important, i després el lligaré amb les propostes, perquè crec que si hi ha un camp per créixer també és perquè necessita del suport de l'administració, no? Un altre repte en quant a l'oferta molt important al nostre país és l'articulació de països catalans. L'intercanvi cultural entre els territoris del domini lingüístic del català s'ha d'enfortir d'una manera clara, i això depèn de les institucions culturals, depèn dels agents socials, depèn dels responsables polítics, però tots tenim alguna cosa a fer. I en quant als reptes del sector, jo n'havia identificat alguns que, com us deia, en molts casos comparteixen problemàtica amb el català, per bé que amb la lògica proporcionalitat d'un mercat que és infinitament més petit, no? Però, com us deia abans també, les estructures empresarials són massa febles i estan molt polaritzades. Hi ha editorials molt petites i grans grups editorials que actuen fonamentalment pel castellà, per bé que editin en català, ja sigui continguts digitals o publicacions de paper, però actuen fonamentalment en castellà i pel castellà. Un repte que afecta sobretot al català, però també al castellà, és el de la professionalització. Tenim un sector amb professionals autònoms molt precaris, també, i això s'ha de dir, perquè ells ho reclamen i nosaltres també ho veiem, i això afableix el conjunt del sector. I després hi ha una sèrie d'inèrcies antigues de la cadena del llibre. Això potser és molt específic, però crec que val la pena compartir-ho,
que és el que Bernat Ruiz Domènech un cop va batejar com el llibre de Schrödinger, no? La cadena del llibre moltes vegades fa que no sàpigues un llibre on és o què és, si és viu, si és mort, si l'han comprat, si l'han tornat, si estan al magatzem, si està en trànsit. Aquest llibre de Schrödinger fa que molt sovint qui tingui assegurada la venda d'aquest llibre sigui l'impressor i el transportista, que són els únics que cobraran en qualsevol cas. La resta ho tenim una mica més complicat. I després hi ha un altre tipus de problemes nous, més derivats d'un capitalisme voraç, per dir-ho així, que és el que ens governa en aquests moments i que fa que algunes maneres de distribuir aquests productes, ja sigui digitals o en paper, acabin modificant fins i tot la demanda. És a dir, que això també crec que ho hem de tenir en compte els que ens dediquem a l'oferta, no? I pel que fa a l'administració, jo crec que el principal repte, i també ho lligaré després amb la proposta, és que tinc la sensació que sovint hem confós l'acció amb el curt termini. S'ha cregut que si no es feien accions, a curt termini no es feia res. I s'ha menys tingut la importància del llarg termini, que també ha d'incloure accions. I crec que no confondre totes dues coses, el pacte potser serà un gran model en aquest sentit, no? De que és a mig i llarg termini, però les accions comencen en el dia 1 de l'elaboració del pacte. I això és important perquè per articular polítiques de sistema calen accions, cal reflexió i cal caminar. Hi ha dos grans reptes aquí, que és el Pla Nacional de Lectura. Abans de venir he vist que el dimarts es presenta i per tant doncs ja segurament li posarem una creueta per dir això ja s'està fent, i les biblioteques escolars, que lliguen també amb un altre tema dels que parlàvem abans. És impossible parlar de cultura sense parlar d'educació, literalment impossible. En quant a les propostes, aquí canvio de registre i he decidit partir d'uns quants verbs que són acollir, seduir, normalitzar i prestigiar. Al català i en català. Acollir en català pot semblar una evidència, però tots hem vist processos de substitució malentesos des del punt de vista de la llengua, i això s'ha vist ara. Fer el contrari d'acollir en català és ser condescendent i marginar la persona amb la qual estàs interlocutant, i per això la llei de política lingüística, la immersió, els models de conjunció a l'educació són per això. I aquest model també té la seva traslació en el món, en els sectors i en el món editorial per descomptat, no? La inclusió és en un doble sentit. Si volem construir una societat amb equitat, doncs hem de primar el català perquè és la llengua minoritzada, senzillament i no tan senzillament. Seduir en català, mentre pensava aquestes 4 idees vaig passar ahir per davant d'una perfumeria, i suposo que m'entendreu quan us dic que quan passes per una perfumeria el primer que et ve és una olor de perfum bestial. Doncs crec que hem de copiar l'estratègia de les perfumeries i seduir en català a la gent que no se sent encara seduïda pel català. Això ho podem, no sé, un altre dia potser podem fer una llista d'idees sobre com fer això amb els perfums. Però és evident que les propostes que vagin sobre el català hauran d'anar lligades en aquest procés de seducció i molt lligades a la comunicació. No podem parlar de llibres sense programes de llibres i programes amb llibres, i això afecta també a la comunicació. Normalitzar el català, jo crec que per una banda li podem treure pes, possiblement l'Ildam hi fa això també quan improvisa o quan entra en un registre diferent. No cal que jo defenso l'assaig, abans us ho he dit, però està bé que hi hagi altres registres del català que facin aquest paper. Per tant, traiem-li pes allà on calgui treure-li pes, diversifiquem l'oferta i diversifiquem la visibilitat d'aquesta oferta. M'enfado molt cada 24 d'abril amb la llista dels més venuts. La gent que em coneix sap que soc molt pesada amb això,
això perquè invisibilitza el més important, que és la diversitat, no la quantitat, sinó la diversitat, perquè tothom ha de trobar i pot trobar el seu llibre. I en tercer lloc, d'aquesta normalització, la desestacionalització, també relacionat amb Sant Jordi. Però si per Sant Jordi es ven un 50% de llibres en català i un 50% de llibres en castellà, vol dir que durant l'any també podem aconseguir això. Per tant, analitzem què passa, quines dinàmiques hi ha aquí i com ens hi podem acostar. I acabo de seguida amb el prestigiar el català i aquesta és la part que tocaria més a l'administració, però si vaig molt ràpid després ho podem repescar. Per una banda hi ha els hàbits de lectura, que ho deia abans en el cas del Pla Nacional per la Lectura i serà objecte de discussions més endavant, però la simptomatologia de per què no llegim o no llegim prou és gairebé la mateixa. No en quant a la indústria sí que és molt diferent, la catalana al castellà, però el per què no llegim potser és el mateix. Què li demano a l'administració? Una altra cosa amb la qual insisteixo molt, crec que el pacte ens pot obrir la porta a qüestionar-nos moltes coses i una és l'arquitectura de les subvencions. Sí creiem que hi ha d'haver un qüestionament de tot, de l'oferta, de la demanda, dels ajuts a l'administració, els hem d'analitzar i hem de veure a on hem de posar l'accent i cada quan hem de canviar aquest accent. Subvencionar la producció en general a mi no em satisfà prou. Vull que ens arrisquem a parlar de qualitat, vull que ens arrisquem a parlar de si hi ha d'haver discriminacions de gènere, discriminacions positives, s'entén, o si hem de parlar de criteris de sostenibilitat, ens hem d'atrevir a fer això. I per últim recordar-ho als eixos del curt i al llarg termini, que és la meva autèntica obsessió. I fins aquí. Bé, moltes gràcies, Núria. Passem la paraula, doncs, a l'Ildami. Vale. Primer de tot, crec que no tindré una eloqüència en el discurs com la que ha tingut la Núria, ni ho porto tan ben estructurat. Llavors, sí que tinc notes de com veig el sector, com veig el sector de la música. Tinc un repte, sobretot, que crec que és el punt més important, però crec que el meu discurs no estarà tan ben argumentat o tan ben estructurat, però bueno, ens entendrem. Aviam, crec que el sector de la música està en un moment dolç. Potser crec que també es deu a que porto pocs anys dedicant-me a això i no he vist una evolució des de dins, però sí que és cert que crec que estem en un moment en què estem en un paradigma que és complex perquè veus les dades i les dades que surten a la tele, la que ens anuncien és que no s'està consumint en català, però després, en la bombolla els que vivim, els que ens dediquem a la música, estem veient com cada cap de setmana vas a qualsevol festa major i tens un grup que canta el 99% de les seves lletres en català amb 10.000 persones cantant-les. I és curiós perquè ens fa viure en aquesta bombolla en la que dius, hòstia, no s'està consumint el català, però després tens a Oques Grasses que està a punt d'omplir un Palau Sant Jordi amb 15-16.000 persones. Llavors, crec que es crea un paradigma o un paral·lelisme que a vegades és difícil d'entendre i de veure realment en quin punt estem. També crec que l'escena catalana o l'escena que s'ha format a Catalunya és com un oasis en el desert. Crec que si marxes a qualsevol part de l'estat espanyol no trobaràs una escena musical tan rica, tan plural, i sobretot això crec que es vertebra molt, a part dels festivals privats, també per les festes majors. Crec que a Catalunya tenim una sort. Em van dir la dada un dia i ara us la diré i potser m'estic tirant al moc, però crec que era com que hi havia una festa major per cada dia de l'any, una festa major com amb concert per cada dia de l'any de Catalunya, i això ens passa que qualsevol setmana d'estiu te'n vas a Viladamat, un poblet petit de l'Escala, hòstia, tenen una festa major amb grups que canten en català i potent. Per això a vegades veig aquest paral·lelisme, també jo crec que és per la bombolla en el que vivim la gent de la música, que estem a la nostra onda. Però sí que és cert, i jo també quan faig aquestes reflexions parlaré molt de la música urbana, de lo que és el rap i tal, perquè és d'on jo vinc, no us puc parlar del folk i tal, perquè normalment ja parlo sense tenir ni idea, doncs imagineu-vos si em posés a parlar d'un altre estil que no és el meu. Però sí que és cert que a l'escena de rap catalana, doncs jo porto molts anys lluitant per això
I d'aquí vindrà el gran repte que tenim. Jo potser rapejant en català porto 8 o 9 anys. I he vist com una mica s'articulava, perquè sí que és cert que abans d'aquest boom que hi ha hagut ara en els últims 8 anys, hi havia molts grups que estaven fent música en català, però sempre han sigut com flors en el desert, una mica. Eren com un grup que feia alguna cosa de català i no passava d'allà, no hi havia una figura mainstream de rap en català. I crec que el que s'ha estat intentant aconseguir aquests anys és que, sempre ho hem dit nosaltres, que nosaltres vam néixer però algú ens ha de menjar. Ha de venir un grup de rap en català que encara faci alguna més gran i ens mengi i nosaltres diguem, uah, mires enrere, puges la muntanya i dius, hòstia, era alta la muntanya. Però bueno, el que volia dir amb això és que crec que el principal repte que tenim ara, i és una mica el que deia la Núria i ho faré una mica més, és fer el català guai. Crec que és un repte que sembla molt fàcil i alhora és molt difícil. Mireu, tinc 28 anys, jo porto des dels 14 rapejant, intentant fer coses de música, vol dir que porto 14 anys. Jo no va ser fins que portava 6 o 7 anys rapejant en castellà que vaig fer el canvi i vaig dir, tio, per què estic fent música en castellà? I el repte és perquè no havia trobat un al·licient a fer-ho, no ho trobava divertit perquè sempre s'havia reservat com el català en un àmbit més acadèmic, en un àmbit més formal, i el rap, que és com molt més així de disbauxa, de dir les coses sense pensar, era com, no, el català el faig servir al col·le i a l'hora de rapejar jo canto en castellà perquè no mola tant, no és tan guai. I crec que és un dels principals reptes que tenim i crec que, amb tota la humilitat, però és algo del que estic intentant de dir que la gent que comença a cantar pugui tenir uns referents, perquè jo quan, el que us deia, quan tenia 14 o 15 anys, jo no tenia referents de gent que cantés en català, que fes rap. Llavors, havia sortit adversaris, havien sortit cosetes, però no tenia un referent de dir, hòstia, aquest tio està fent rap en català i està tocant davant de 5.000 persones. No hi havia un referent. Llavors, crec que la feina que tenim és a la gent jove que puja, que al final són el futur i el que deia abans, el que ens han de menjar, que diguin, hòstia, no vull ser com el Zetangana, vull ser com el Lil Dami, salvant totes les distàncies, òbviament, ja m'enteneu, però que no s'emmirallin en gent de fora o en gent de Puerto Rico i diguin, no, és que aquí tenim exemples de gent que està fent les coses 100% en català i, hòstia, es pot dedicar a això i no només això, sinó que està fent coses grans. Perquè això també era... Ahir fa 2 dies ho parlàvem amb el meu pare em deia, flipo que t'hagis pogut acabar dedicant-te a fer rap en català, o sigui, viure la música és fotut. Viure la música en català és més fotut, però viure del rap en català és com el nínxol de mercat definitiu. Però crec que és guai que s'estigui creant aquesta escena. Perdoneu si estic fotent molt la xapa de l'escena urbana i tal, però és com en el que estic capficat. I per això una mica el que comentava abans del festival aquest que estem muntat, que alhora també és un repte, i deixeu-me explicar el per què. Nosaltres volíem muntar un festival. Què passa? Que si vols muntar un festival, òbviament, idíl·licament és tot genial, però al final és una empresa i ja no us parlo de guanyar diners, però vols simplement que es puguin fer més edicions i puguis sobreviure. Llavors, si tu muntes un festival de rap en català, el mateix, que és un nínxol de mercat, si només el muntes amb artistes catalans, clar que pots fer coses, però és difícil fer coses de certa magnitud. Llavors, nosaltres a nivell ens hem vist obligats, també ho fem perquè volem ser una punta de llança dins de fora de Catalunya, com siguem, però els caps de cartell que hem agafat són de fora, són d'Argentina, són tot artistes argentins de talla mundial i tal. Llavors la nostra idea és, clar que ens agradaria que tots els caps de cartell fossin catalans i poder fer un festival amb 6.000 persones únicament de gent que canta en català, però és complicat. Llavors anem a intentar fer un festival que sigui punta de llança a nivell de música urbana i alhora agafem els grups que ens agraden en català, que creiem que tenen potencial i que avui els veiem aquí però d'aquí 3 anys a saber on estan, per intentar muscular aquesta escena. I alhora ho hem vertebrat, hem fet un... No és una promoció, us ho juro. És que m'estic sentint i dic, merda, sembla que ara us diré per comprar entrades. No, però que també hem vinculat un concurs de música urbana perquè tots aquests xavals tinguin l'oportunitat de tocar al festival i fer-los un acompanyament i intentar muscular aquesta escena, perquè com a grup petit el més difícil és donar-te a conèixer. I en català ho és encara més, perquè les xarxes socials tampoc t'ajuden a fer el teu contingut en català
català. Fixeu-vos amb la paradoxa Spotify, que sortia la notícia que ara la farien en català i tal gràcies a Laporta, doncs quan fan, no sé si feu servir Spotify, al final d'any fan com un resum del que més has escoltat aquest any. I hi ha un gènere que es diu música catalana. Però quina tonteria és això? En quin moment pots posar la música que jo faig al costat de la de Ferran Palau o al costat de les Manel? És un sense sentit. I això l'únic que fa és estigmatitzar la música feta en català, perquè és com música en català. És tot un sac. No? Dins de la música catalana hi ha gent que fa pop, hi ha gent que fa rap, hi ha gent que fa rock, hi ha gent que fa música bona i gent que fa música que és una merda i no passa res, com en tots els llocs del món. Llavors, crec que això és a el que em refereixo quan parlo de fer el català guai. De que l'Spotify és com la tonteria, però que no sigui una barrera a l'idioma. És molt fàcil de dir i molt complicat d'executar, però us sorprendríeu amb la de cops que gent que no consumeix música en català fa la frase no m'agrada la música en català. Crec que és un reflex d'una ignorància incalculable, perquè com no et pot agradar la música en català? O sigui, és el que deia, hi ha música bona i hi ha música dolenta, vull dir, és que... Però bueno, llavors, com deia, per mi crec que el repte és aquest i també una de les parts que crec que s'ha de millorar és fer continguts pels joves. Ja sé que parlo pels joves però perquè crec que són els que al final remuntaran o tenen la possibilitat de remuntar el consum en català. I quan parlo de fer contingut pels joves, parlo de fer contingut pels joves de debò. Parlo de contingut a les xarxes socials, que és el que es consumeix, realment fet per joves. O sigui, fixeu-vos, i ara semblarà també un altre cop la promoció, aquest tio no pot parar de venir a vendre llibres, però el que vull dir és... No, jo no ho he fet. No, Ja, que dic llibres jo. que semblo el de l'enciclopèdia, saps? Que et pica a casa i et comença a explicar la seva vida. Però què ha passat quan s'ha fet un programa a la televisió que realment està enfocat per gent jove, que el pot veure tota la família, doncs que s'han disparat les quotes de gent jove que veia la televisió, estic parlant del programa d'Eufòria, per situar-nos, em van dir que no sé si estava a l'1%, al 2% de la gent jove que mirava la televisió i ha arrossat el 40%. Aquí és on hem d'atacar. Aquí és on hem d'atacar i que la gent jove realment creï contingut sobre això i parli sobre això, però de forma no imposada, perquè això no és algo imposat. O sigui, tampoc crec que s'hagi d'imposar el català a Machete, sí que l'hem defensat, o a Machete, també a ganivetades, però sí que hem de defensar el català a gabinetades, però no el podem imposar. Llavors, hem de fer, l'exemple dels perfums m'ha semblat perfecte, hem d'intentar seduir a la gent, però fer-ho de veritat, i que la gent vulgui crear contingut en català, i també, sense pensar la viabilitat econòmica d'això, sinó perquè els hi neix. Llavors, això per on passa també passava amb el que parlava del festival, doncs a les festes majors també intentar tenir una contractació més local, que al final això ajudi a muscular a l'escena. Ja sé que estic parlant molt de la música, però bueno, com repetia, és de l'únic que sé. I també hi ha un tema, és que aquesta és bona. Jo parlo sempre amb exemples del que em passa. I d'això, de fet, vaig escriure una barra en un disc, que era com, m'he trobat molts cops, clar, jo no parlo un català ortodox, jo soc 100% conscient, el meu pare és de Còrdova, la meva mare és de Terrassa, llavors a casa meva és una barreja entre català i castellà constant, però crec que hem de ser reals i és la realitat del cinturó metropolità de Barcelona, vull dir, hi ha molta gent que va venir d'Andalusia a treballar i es creen doncs com aquestes guerres de català, jo estic parlant en català a la meva mare i a la següent frase li parlo en castellà al meu pare i això passa, que quan jo intento fer música en català, com la intento fer de forma natural i intento expressar-me amb la veu que tinc a dins tal qual surt, doncs faig castellanismes, dic coses que no estan bé i sóc conscient, i això amb el temps m'he donat compte que passen dues coses. Per una banda, crec que estic en un punt on tinc responsabilitat i també haig d'intentar cuidar la llengua, perquè la gent que m'escolti ha de ser conscient de com es parla bé, però per altra banda dic, també haig de parlar com em surti, i crec que fer el català guai és parlar-lo amb normalitat sempre que el defensis. Però sí que és cert que molts cops m'he trobat de
comentaris de gent, i més d'un i més de dos, de hòstia, és que no parles el català correcte, aquí has fet un barbarisme. O sigui, he arribat a rebre mails de 3 pàgines de gent corregint-me lletres. La gent té un temps lliure que ja m'agradaria, però he rebut a rebre això i al final és com, hòstia, és que no estàs mirant la foto completa. Dona't compte de que el teu fill està escoltant rap en català gràcies a mi, tio, i que potser si jo no existís, vale, que clar que maltracto el català i enteneu-me, faig tot el bé que puc, tot el bonament que puc, però hòstia, crec que no ens hem de quedar... Anem a mirar la foto completa i potser si tothom s'expressa en català, encara que hi hagin petites errades, faríem que els joves, en comptes d'anar-se a escoltar Bad Bunny, es quedessin amb el consum d'aquí. No sé, més o menys això era el que m'havia apuntat, no sé com vaig de temps. Ho has clavat perquè estava a punt ja de passar. Tinc un rellotge interior. No, però això, en resum i per sumaritzar una mica, és això, que crec que el repte és el que ja us he repetit tants cops i crec que encara som a temps. Soc bastant optimista, la veritat. Doncs moltes gràcies. I només un detallet, parlaves de si cada dia hi ha una festa major, hi ha 947 municipis a Catalunya, n'hi poden haver 3. Sí, però em referia que no tots tenen com un escenari o un concert de festa major. No, ho sé. 3 al dia, imagina't el que podríem fer. No era exagerat això que deies i tampoc, vaja, jo personalment no he tingut la sensació, t'ho dic per la teva tranquil·litat, que ens estiguessis venent aquí cap enciclopèdia. Més aviat el que ens plantejaves era el circuit de presa de decisions per dir com ho fem per col·locar i situar el rap en català en una esfera internacional. Passem la paraula ara a l'Òscar Intente. Bona tarda. Em sento honorat de ser aquí en tant que representant d'un sector, el teatral, excuso no ser conegut, però en el meu sector també hi ha gent que no és famosa. I en aquest sentit, sí, perquè a vegades es lliga, si no ets famós sembla que no siguis actor, i no soc actor, fa molts anys que treballo, i he escoltat amb molta atenció les paraules de la Núria i del Lil Dami. Soc aquí, crec que tots som aquí perquè som conscients que el moment és delicat. Celebro l'optimisme del Lil Dami i el vull compartir i crec que l'hem de compartir. El que hem de fer, crec, és creure de debò, normalitzar-nos, treure'ns pors i utilitzar la llengua. Tant els que ja ho fem com amb això de la perfumeria, els perfums i la seducció, etc., crec que sí, perquè és evident que el futur passa pels joves i suposo que jo també sóc aquí perquè qui em coneix i qui m'ha convidat sap que sóc una persona que fa anys que estic preocupat per aquesta... A mi sempre m'ha preocupat, tant el meu país com la meva llengua, perquè gairebé arribaria a dir que el meu país és la meva llengua i res més. És evident que aquest país, quan ha volgut ser una altra cosa, ja ens han dit prou clar que no ho podem ser. No podem. Ja ha hagut ara esclatat una guerra i se'ns torna a dir que la manera de canviar les coses a nivell és d'una manera que la que proposem nosaltres és impossible. Bé, això ja ha quedat clar. Aleshores, només ens queda, l'únic que ens queda és la nostra llengua i la nostra cultura. Per què dic això? Doncs perquè nosaltres no som res més que això. Som catalans en funció de la llengua que parlem, perquè ni ens distingeix la religió, ni la raça, ni res més. Això ho hem de tenir claríssim. Tenim les eines per fer-ho, perquè tenim unes institucions i tenim l'escola. El que passa que és evident que les alarmes han saltat, perquè quan jo era petit el pati era d'una manera i ara el pati sabem com és. I això és molt important, per tant, si algun sector hem de seduir i aconseguir és els nanos. A mi em costa passar per les escoles perquè veig la normalitat amb la qual han substituït una llengua que aprenen a classe però no la fan servir a fora, i això em preocupa molt perquè crec que ha avançat d'una manera molt, molt alarmant i alguna cosa hauríem de saber detectar
per posar-hi remei. En aquest sentit, estic molt d'acord amb el que ha dit el Lildami i sí, ens hem de treure complexos. El català és una llengua tan bonica que l'hem de defensar amb tota normalitat i amb tota la seducció del món. I és tan gran que permet l'argot, les impureses i permet molts registres. Per tant, és evident que hi ha d'haver un cultiu de la llengua a nivell elevat i en aquest sentit tenim el privilegi de tenir unes eines que altres llengües amb estat fins i tot no tenen, perquè és veritat que els catalans secularment hem estat preocupats per aquesta nostra llengua i tenim una quantitat d'eines que hi ha països del món que no les tenen. Des de la feinada de Joan Coromines a moltíssims estudis, enciclopèdies sobre natura, mapes, etc. Venim de lluny i hem d'anar endavant i amb fora complexes. El que passa que la realitat és la que és. El mercat és el que és, la pressió, però en aquest sentit també ens hem de treure el complexe. Cada 2 per 3 ha dit, clar, és que el castellà ven un 75%, el català no passem del 25%, però és que és lògic. És que vivim al costat d'una de les 3 llengües més grans del món. El grup suec ABBA fa anys que cantava en anglès i des de Suècia i sense cap problema. El que passa que ells no tenen problemes perquè els tenen resolts. Nosaltres ja sabem, no cal analitzar ara políticament el que passa. Sabem on som i si volem tirar endavant tenim l'escola, tenim institucions i tenim, per exemple, només com a exemple, també el meu sector. He parlat una mica així en general perquè jo vinc d'un sector que també és un oasi. Jo tinc el privilegi de dedicar-me a un sector que sembla que les coses siguin normals. Jo he fet Shakespeare, o he fet Chekhov, o he fet qualsevol autor de teatre amb una naturalitat que en altres sectors potser no hi són. Quan ve el públic hi ha gent que potser és això, parlen, a la sortida parlen en castellà. Per tant, són catalano-oients. Tots els catalans, ciutadans de Catalunya, són catalano-oients. Aleshores, per què ens autotraduïm cada 2 per 3? El meu sector és bastant normalitzat, tot i que té problemes. I en aquest sentit jo crec que un dels reptes importantíssims a fer és altra vegada treure's complexes i mirar d'eixamplar el mercat. I eixamplar el mercat vol dir que teatralment estaria molt bé que el país fos més de ciutats petites i no pobles grans, que les coses que es fan a Barcelona viatgin. Jo he arribat a fer a vegades giretes amb el segell del Teatre Nacional de Catalunya que hem fet 4 bolos. Això no té cap sentit, perquè o es fa o no es fa. I el mercat, a més, com que no som res més que una llengua, no ens hem de limitar a les 4 provincietes que ens han deixat. Som molt més que això. Jo tinc el privilegi que amb la meva eina, amb la meva feina, i la meva eina, que és el català, perquè jo em dedico al teatre de text i sense la meva llengua no tinc eina, he treballat a Palma, a Manacor, la tardor passada era a Ciutadella i Maó i abans d'ahir era a València. I això ho he fet sovint, gairebé cada any. Surto del meu petit país, de les 4 províncies, i vaig a treballar. I hi ha una normalitat. A València també passa això. Allà m'entenen. El carrer potser és una altra cosa i en aquest sentit València també ens hauria de servir per entendre que una de les eines cabdals, no eines, un dels paranys més grans que tenim és el tanto en Barcelona. No sé com s'ha de fer, però també caldria seduir l'Ajuntament actual i el proper i el futur, etc., que Barcelona s'ha de creure a si mateixa. Barcelona és la capital d'una cultura. No és només la segona llengua d'un estat que, a més, sabem ja que no ens estima. Barcelona, si alguna cosa és una gran ciutat del món, molt atractiva, que rep molts turistes d'arreu del món,
però és que una cultura és també la seva llengua i també és la seva gastronomia. I jo quan viatjo m'agrada veure les pissarres dels llocs que m'ofereixen els plats d'aquell lloc. I si pot ser de la manera com els diuen ells, no? En aquest sentit, jo crec que Barcelona és cabdal tant a nivell cultural, teatre, cinema, música, etc., però també el seu comerç. Què oferim al turista, no? I si ens espanyolitzem perquè ens entenguin més enllà, bé, farem calaix, però ens estarem malvenent la ciutat i per tant el país i per tant la cultura per 4 duros i no arribarem massa enlloc. Barcelona és molt important, molt, i en aquest sentit la veig una mica complexada perquè, repeteixo, jo posaria l'accent en que ens hem de creure aquesta llengua perquè és d'una gran bellesa i, a més, és la nostra. Té raó l'Ildami que no es pot fer un gran festival només amb grups en català perquè hem de sortir d'aquí, aquesta ortodòxia de sí, però hi havia aquells que cantaven... No, a veure, el món ja no és com era fa 100 anys. Els altres països, a Holanda, Suècia, tot arreu, saben que després del grup holandès en ve un altre que cantarà en alemany i això és bonic i hem de fer que els nostres joves sàpiguen català, castellà i anglès. Per tant, quin problema hi ha que un festival de música o de teatre sigui multilingüe? A mi m'agradaria també, tornant a Barcelona, que hi hagués més teatre estranger, perquè hi ha una cosa que són els subtítols i és preciós escoltar altres llengües i en aquest sentit hauríem d'aconseguir empatitzar, és a dir, en pro de la llibertat, cadascú a casa seva que parli com li dongui la gana, però hauríem d'aconseguir deixar de ser aquella gent rara que persisteix i toca la pera. Hauríem d'aconseguir que fins i tot àdhuc els que viuen aquí i no diuen ni bon dia entenguessin amb normalitat que tenim dret a parlar la nostra llengua. Perquè la incomoditat quotidiana és una cosa que va minant i això és un fenomen que en comparació amb el País Valencià es nota. La normalitat amb què la gent xerra en castellà a València estem a punt de, si no vigilem, estem a punt que arribi aquí. En canvi, ens entenem, a València t'entén tothom, doncs és un moment molt delicat i em diuen que tinc menys d'1 minut, em sembla que m'he anat per les branques, però com que vinc d'un sector força normalitzat, només voldria dir que el que exigeix el meu sector, en aquest sentit, malgrat l'argot i la llibertat que també postulo, als professionals del meu sector se'ns hauria d'exigir des de la platea qualitat, una qualitat que a vegades no trobo jo com a espectador. És a dir, qui puja a l'escenari té una responsabilitat i se'ns ha d'exigir, ens heu d'exigir competència a televisió, a les locucions de ràdio, és a dir, prou de malmenar aquesta llengua des dels professionals. Una altra cosa és el carrer. El carrer és lliure i que tothom parli com li dongui la gana perquè una bona llengua, una gran llengua com la nostra també permet l'argot. I en aquest sentit que cadascú parli com vulgui. Molt bé, doncs ara donarem pas al públic, vosaltres, si voleu fer alguna pregunta als components d'aquesta taula o també, diguéssim, les preguntes que ens arriben de les persones que segueixen aquesta sessió en línia. Hola, sentiu? Sí. Jo volia fer un parell de comentaris, començant per la Núria, però em va molt bé aquest últim comentari que has fet, Òscar, perquè
potser diria una mica de viatge professional, perquè em dedico a la correcció de llengua, vaig començar a la món editorial i ara soc lingüista de la Corporació Catalana. Aleshores, el Tomi també li tenia una pregunta preparada. Era broma, Era broma. No, m'ha agradat molt quan t'has sincerat i has dit que has fet una reflexió sobre les teves lletres i la introducció de barbarismes, etc. Perquè, esclar, en el moment, per exemple, que se't va donar un premi per la millor lletra de cançó en català des de ICAT, jo treballo a Catalunya Ràdio concretament, no? Va ser una qüestió que va generar, almenys a mi, una mica de conflicte, no? Perquè, ostres, millor lletra de cançó en català, un moment, analitzem la lletra, no? És prou correcte, no? És prou correcta aquesta cançó. Bueno, clar, és que això és real, no? Des dels que treballem per protegir la llengua, ara aquest comentari últim que has fet tu, no? Hi ha uns sectors, no? Professionals, els que parlen per la tele, els que parlen per la ràdio, el teatre, etc. No podem renunciar a assegurar la qualitat. Aleshores, aquí, ara que es passo a Eufòria, no? El paper que fas tu com a cantant tu, no? I el paper que fas a l'Eufòria, aquí aquesta responsabilitat no hi és, això us heu plantejat, és una qüestió que, és a dir, em preocupa molt, no? Com a lingüista de la Corpo, però és un tema que m'agradaria saber com l'agafeu, no? Perquè aquesta tendència a recórrer al barbarisme per fer la broma és constant i aleshores això és una qüestió que nosaltres com a responsables lingüístics de la Corpo ens preocupa i a més rebem moltes queixes en aquest sentit, per tant crec que és un debat interessant d'obrir. I en el món editorial, jo fa molts anys ja que no m'hi dedico perquè és que vaig entrar a la Corpo ja fa més de 15 anys, el tinc abandonat, no? Però sí que vaig detectar molt que es van anar deixant d'invertir en correcció, és a dir, jo quan vaig començar es corregia l'original, es corregien primeres galerades i es corregien segones galerades i quan vaig acabar vaig dir aneu a fer espàrrecs va ser perquè em pagaven una correcció d'original a preu de segones galerades perquè si el veien prou bé, sobretot grans grups, el maquetaven directament i te'l passaven com a galerada una cosa que era un original. I llavors no hi ha inversió en aquest sentit i realment la quantitat de llibres, jo soc molt lectora, no? La quantitat de llibres que llegeixes i que t'esgarrifes a veure com s'arriben a publicar i no només novel·les, sinó assaig i de tota mena, no? I llavors em sembla i l'argument aquest de no hi ha pressupost és gros, no? És a dir, crec que ens ho hem de replantejar molt seriosament i també ens passen productes de la corporació. Ara que s'ha obert la finestra dels podcasts, que és un món infinit i que nosaltres com a equip limitat que som no hi arribem, clar, quan contractes un podcast no hi ha pressupost perquè aquest guió del podcast estigui corregit, què vol dir? No? I crec que és un tema que està molt bé, utilitzem el català, però n'hi ha prou d'utilitzar-lo o l'hem d'utilitzar amb qualitat, sobretot en alguns àmbits que són model, que creen model i que això és imprescindible, penso. I al final ens pel que fa a la correcció, evident, vull dir que tens tota la raó i que els textos han de sortir ben corregits i ben editats, de la mateixa manera que necessitem tenir un bon dissenyador, de la mateixa manera que ens preocupem per tenir un bon distribuïdor o de la mateixa manera que anem a veure el llibreter. Vull dir que totes aquestes parts de la producció del llibre han d'estar garantides. Des de l'administració encara menys, evidentment. Vull dir que això és així. Quan parlava de la precarització també em referia als correctors, no? Que moltes vegades des de Llegint Català, per exemple, hem proposat més d'una vegada que hi hagi unes tarifes mínimes a l'hora d'atorgar una subvenció. És a dir, que si tu acredites que el teu corrector no el pagues bé, doncs no puguis accedir a aquesta subvenció. Això em referia a revisem els criteris de... I això segurament que en tots els sectors passa, no? Amb el tema de les quotes de les dones en el sector audiovisual s'ha aconseguit que això sigui així. Doncs, bueno, per alguna cosa es comença. L'anècdota que anava a afegir després de les perfumeries és que l'altre dia en Mario Serra em recordava la frase que deia en Sagarra, que segur que tu la coneixes i que molts us les devien explicar a la facultat, els que sou de filologia, que el català és com un cavall que s'ha de dur en dues regnes, no? La regna de l'ús diari, de l'ús del rapejar, de l'ús del carrer, i
i la regna de l'acadèmia, que és qui marca els criteris. Si tu les tires només amb una regna, el cavall es desvia o bé cap a l'acadèmia o bé cap al carrer, per dir-ho així. Per tant, has de saber portar el cavall amb les dues regnes. El que passa que amb aquest debat també ens hem de treure altra vegada els complexos i pensar que fins i tot una cultura com la francesa li passa exactament el mateix, i els francesos estan molt millor, crec, perquè molts més parlants i ningú els discuteix, etc. Però hi ha francesos que cada dia s'estirien els cabells perquè diuen això, com parla la gent ara, com s'escriu, etc. O com escriu la gent jove arreu del món. Vull dir, això també és un fenomen que a vegades ens sembla que tot ens toca aquí a casa nostra i són tots els joves del món que economitzen i van de pressa, però potser quan es faran grans començaran a posar punts i comes, no? Tampoc no... Hem d'entendre que és això, en el nivell professional ens hem d'exigir, i tant de bo es pagui el que et toca i tant de bo els editors tinguin claríssim que les coses s'han de fer bé i els locutors no assassinin els pronoms febles com ho fan, etc. Però al carrer hi ha d'haver llibertat i no patir tant, també. Usar la llengua amb normalitat, però amb aquestes dues regnes, no diguéssim, però que a vegades ens sembla que som els únics que patim els mals del món i no, jo en aquest sentit penso que carai, hem de viure i s'ha acabat. I de catalans només n'hi ha aquí de catalans, vull dir, arreu del món són altres coses. És el que deia Joan Sales, no? Vull dir, jo em sento català com un albercoc que es sent albercoc, no préssec. Doncs això ho hem de començar a exigir i que ens entenguin els altres ciutadans que viuen en aquest país. Han d'entendre que som obercocs. Obercocs, i encara hi hauria altres maneres de dir albercoc, no? Però en aquest sentit el Carràs, no? Vull dir, tenim un gran èxit, doncs l'hem de compartir tots els catalanoparlants. El que no podem fer és els xaves anar al cinema i dir que no ho entenem o aquestes coses, vull dir que, per favor, cada llengua, la nostra té moltes variants, doncs això vol dir riquesa. Fora complexes. Dile. Jo aniré ràpid, sí, aniré ràpid. Estic totalment d'acord amb el que deies. De fet, jo cada cop estic prenent més consciència de a qui m'estic dirigint quan estic parlant i intento modelar una mica les meves paraules. Per exemple, si fixes el primer programa d'Eufòria se m'escapaven estribillos. La paraula estribillo és una cosa... Jo estic a l'estudi i no se m'ocorreix dir-li al productor tornada, però perquè m'he criat amb la paraula estribillo, llavors dic estribillo. Però sí que és cert que, i sobretot arrel de comentaris que em van dir, hòstia, anem a intentar vigilar amb els castellanismes, que jo soc una màquina, i també el primer dia que va trucar una senyora per dir que jo havia dit joder a la televisió pública, també dius un bombardeig d'Ucrània guai, però el tio ha dit joder mal, saps? Però amb això tranquil, perquè qui va fer el foment de la paraula joder va ser la gran sèrie de TV3 Plats Bruts. Jo cada vegada que sentia en una sèrie que ens normalitzava tantíssim, la insistència amb el joder era la cosa que no m'agradava a la sèrie. Es pot dir fotre, no? Es pot dir collons. És que jo tota la vida he dit collons i ara no ho sento mai. Total. Sí. Llavors, però el tema és, estic totalment d'acord, intento el que deia regular les paraules que faig servir, però sí que és cert que jo al final vaig allà sense guió. Jo se'm demana que sigui com sigui, jo soc com soc. Intento regular tot el que puc, però és que és inevitable que se m'escapi una paraula que no està ben dita, perquè de 10 que en dic 4 no acaben d'afinar bé. Però sí que és cert que també penso, hòstia, fins a quin punt hem d'afilar aquesta navalla. És a dir, estic d'acord, però me'n recordo, per exemple, l'any 2019, quan vam fer la cançó d'estiu de TV3, que va passar... Jo vaig fer la lletra i la van enviar als lingüistes, que ara us poso cara, però en el moment m'imaginava com gent amb caputxa al voltant com d'una font. I me'n recordo que em van corregir els quès. Perquè jo crec que feia què i havia de ser ca. Clar, jo és una cosa que, hòstia, ho entenc, però al final vols una cançó a Lil Dami, una cançó a Lil Dami és això. Clar que et puc corregir si dic estribillo, però els quès... Llavors hi ha aquesta sensació de dir fins a quin punt hem d'afilar la navalla. Bé,
dono veu a les preguntes que han fet les persones o les propostes que ens estan seguint en línia, perquè ja anem, diguéssim, malament de temps. D'una banda, les llegiré totes, si es pregunta o comentari, i després, si de cas, sigueu molt, molt, molt sintètics, perquè ja haurem de passar a la taula següent. Bé, hi ha una pregunta per la Núria. En Sandra Llopis de Pau demana com es podria fomentar la novel·la de gènere com la romàntica en català, si hi ha prou públic, demana. Després l'Anna Gallego ens fa un comentari i aplaudeix la intervenció de l'Ildami i diu que el repte és que ens agradi el que es fa en català, en realitat. En Joan Estopanyà pregunta també a l'Ildami si en el concurs d'art del Festival Maleducats la proposta guanyadora requerirà que la llengua de la cançó sigui en català o majorment en català. I finalment hi ha una proposta de Galceran Tramuntana que creu que des de cultura s'hauria de fer una segona renaixença literària, o des de la cultura dita, perdó, una segona renaixença literària amb els jocs florals a cada ciutat i a cada poble i a cada barri. Em sembla que té continuïtat, sí. Perquè els joves tendeixen a escriure en castellà i es donen a plataformes literàries com el Wattpad o l'Inspired, les quals són de tendència castellanocentrista. Propostes com els jocs florals serien una bona manera d'animar-los a escriure, crear i produir en català. I demana què en penseu. Bé, Núria, molt sintètica. Se m'acudeix una cosa que ha dit el Lildami. Si música catalana és un absurd, perquè música catalana només vol dir música en català, per què no hi pot haver novel·la romàntica en català, no? Hi havia una frase que es deia fa uns anys, que era que fins que no hi hagués una revista del cor en català, el català no estaria plenament normalitzat, no? Potser ara la revista del cor ho podem substituir per novel·la romàntica o una línia, perquè evidentment segur que n'hi ha de novel·les romàntiques, no? Però una línia específica per la novel·la romàntica, no ho sé, amb això vull dir que si volem normalitzar el català hem de poder tenir el català en qualsevol suport, en qualsevol gènere. Jo seguiré reivindicant que es doni més suport a l'assaig, diguéssim, que a la novel·la romàntica, però crec que hi ha d'haver de tot. Respecte a allò del concurs, molt bona pregunta, ha anat allà a apuntar bé. Nosaltres la inscripció és oberta, vull dir que s'inscrigui qui vulgui, però sí que és cert que hi ha una preselecció i òbviament nosaltres tirarem perquè siguin propostes, òbviament a igual qualitat o coses semblants. Sempre crec que ha de prevaler la proposta en català perquè és de lo que va el festival, però tampoc preseleccionarem algú pel simple fet que ho faci en català si la música que fa no és bona. No sé si... Oh, era per tots. Era per tots. Bé, no, ho deixem com una proposta. Ho deixem com una proposta. Ara em diu que he parlat molt. El dels Jocs Florals em sembla una proposta que potser la batejaria d'una altra manera, perquè Jocs Florals potser ens tira massa enrere i d'alguna manera entenc la idea i tota iniciativa pot ser bona. El foment entre els joves per mi és cabdal i s'hi ha d'abocar el carro. Sí. Doncs bé, només ara recordar-vos que també hi haurà una sessió deliberativa en línia. Teniu aquí a les pantalles que es farà el dia 26 de maig, per tant, ben aviat, i us convidem a participar en aquesta sessió deliberativa en línia, també en l'àmbit de la cultura, perquè pugueu fer les vostres, diguéssim, propostes, tots els del públic, i per tant teniu aquí, podeu escanejar el codi QR o entrar a la pàgina web del pacte i trobareu allà totes les activitats en l'agenda. Moltes gràcies a tots tres, els participants, ha estat un gust compartir taula amb vosaltres
i donem pas doncs, a la taula següent, llevat que el públic tingui alguna pregunta, perquè només n'ha pogut fer una, que digui així, doncs, si us sembla, donem pas a la següent.